No sé si mai s'ha parlat com a barri de Jaume Roig. Molta atenció perquè potser siga esta la primera vegada que es fa. Comencem. Al barri de Jaume Roig està una de les zones més romàntiques de la ciutat de València, com són les cases dels periodistes. Aquella cooperativa de vivendes barates i un poc apartades de la ciutat a principis del segle XX. Barates i apartades, qui ho anava a dir avui? Estem parlant dels xaletets que hi ha entre Viveros i Blasco Ibáñez, al costat del rectorat. Fa anys eren una comunitat molt cohesionada, inclús al carrer Bernat i Baldoví es tancava per la nit. Eren un conjunt de vivendes populars, amb carrers valencians com Joanot Martorell o l'Avinguda del Botànic Cabanilles. Una curiositat, l'arquitecte fou Eduardo Viedma, el mateix de la Finca Roja. Un exemple més de construcció digna i artística sense perdre el caràcter popular. Bé, resulta que ara tenen un preu altíssim. Alguna de les casetes dels periodistes avui és una acadèmia d'idiomes, i és que Jaume Roig és un barri amb moltes acadèmies d'idiomes, Hispània, English House i moltes més. Inclús està Jaume Roig l'American Institute, recolzat per algunes universitats americanes. Però per damunt de tot, el barri de Jaume Roig és conegut per una institució concreta vinculada als idiomes, el Col·legi Alemany. Esta escola està en peu amb la col·laboració del govern alemany. De fet, l'ampliació del Col·legi Alemany, que està en marxa ara mateix, està finançada pel Ministeri de Relacions Exteriors de la República Federal Alemanya. A banda de tindre al costat la Universitat de València, és interessant com els carrers de Jaume Roig hi ha molts vinculats a l'educació. El que sí que hi ha molta Jaume Roig són finques molt altes, de luxe dels anys 70, és a dir, finques que als anys 70 eren de luxe i ara estan un poc decadents, però que encara mantenen un cert aire pretensiós, amb porteries, ara sense pòrters, d'entrades de pàrquings fets de pedra, d'escales circulars, de jardins interiors, de passatges comercials, d'escultures de pedra, perruqueries de senyora, boutiques i agències de viatge. Parlem, entre altres, de les residències Luz, que estan també al barri de Jaume Roig. Hi ha just enmig, com la Gàlia d'Astèrix Obèlix, una alqueria que encara es manté. Avui és la Societat Gastronòmica La Murtra. Inclús conserva un hortet i posa un cartell que, més que un ròtol de carrer, pareix un crit des del passat. Diu Camí Vell de Benimaclet. També al barri de Jaume Roig està l'Institut d'Investigacions Biomèdiques. Us sumem, per tant, allò que ja sabem, que el barri de Jaume Roig és el de les casetes dels periodistes i és també on està el Col·legi Alemany, i espere que estiguem ja situats. Qui viu a aquest barri? Quin tipus de persones? Per exemple, no hi ha pràcticament immigració. En tot el barri, que té 6.500 persones, no arriben a 30 veïns asiàtics, quan altres barris tenen una proporció 5 vegades superior com a mínim. No vayas presumiendo por ahí. Per altra banda, és un barri que ha votat massivament a la dreta. 2.800 vots varen anar a partits de la dreta i 700 varen anar a l'esquerra, és a dir, 2.800 a 700 en les eleccions de 2015, on precisament l'esquerra va guanyar la ciutat. Potser siga l'únic barri que hi ha pràcticament la mateixa població en totes les franges d'edat, és a dir, els mateixos menors de 10 anys que majors de 75 anys. Al centre del barri hi ha l'església de Sant Isidoro de les Carmelites, una església dels anys 60 on podem veure inclús 4 confessionaris funcionant al mateix temps, famílies passejant, floristeries i boutiques. La pregunta que em faig és: per què mai es parla de Jaume Roig com a barri? Per què no es qüestiona si hi ha o no associació de veïns? Per què no hi ha allí processos participatius? Per què quan parlem de barris parlem de Benimaclet, Sant Marcelí o Russafa, que són també microsocietats dins de València, i no ho fem de Jaume Roig? Per tant, això ens porta a la pregunta més important de totes. De què parlem quan parlem de barri? Què és una identitat de barri? Pareix ser que no és només un nom geogràfic o administratiu d'una part concreta de la ciutat. Pareix ser que vol dir alguna cosa més. Pensem un moment per què sempre hem parlat de Malia o Patraix com a barri i mai de Jaume Roig. Espero que vos agrade la pregunta.